Els tradicionals panellets conviuen aquests dies als aparadors de les pastisseries amb altres propostes, igual de dolces, però menys tradicionals a casa nostra. És el cas de Pastisseria Graells, on treballen per proveir als clients d'aquests dolços per un any en què esperen que les vendes siguin similars o fins i tot superiors a les de l'any passat. Pere Graells, mestre pastisser de Pastisseria Graells, ha explicat a Ràdio Balaguer que treballen amb la previsió d'aquest lleuger increment de vendes en haver-hi un dia més de festa que l'any passat. Les previsions seran, bueno, un estil com l'any passat, està una miqueta més bo, jo crec. Okay. Vull dir, anem fent sobre la marxa perquè la gent es trobi el més recent possible. Hi ha algun dia més de festa i llavors se pot allargar més el que és la castanyada i tot això. Pel que fa als gustos, tot i els tradicionals, amb el pinyó, l'ametlla com a protagonistes, aquest any han incorporat dos nous sabors a la pastisseria, el de menta amb xocolata i el de festucs. Han fet un nou de menta, menta amb xocolata, i també un de festucs, que està agradant bastant. Aquests nous gustos estan agradant bastant. La gent vol els tradicionals, pinyó i ametlla, però estan agradant bastant aquests nous que han fet. Els preus s'han mantingut respecte a l'any passat a Pastisseria Graells. En aquest sentit, és el client el que tria quina varietat prefereix, fins i tot les figuretes més elaborades. Els preus són igual que l'any passat, ho han fet tot a únic preu, i llavors poden agafar, si volen, la gent pinyó, barrejat, inclús les figuretes les hem afegit a dins de tot el pack aquest. Saps? Vull dir, els eriçons, els cocos, les fruitetes, tot, un sol preu, i la gent que tria el que vulgui. A tota Catalunya es vendran uns 250.000 quilos de panellets durant la campanya de Tots Sants, que va començar ja fa uns dies i que s'allargarà fins dimecres.